Benvingut, bon dia. Bon dia. Ara. Gràcies per ser aquí amb un dia solejat, però suposo que tots plegats tenim el cor una mica encongit. Del tot, no? Doncs és veritat. El fet de trobar-nos avui aquí és una mica també significatiu. No ho havíem fet expressament, però ens hi hem trobat. Avui, en Josep Sánchez Cervelló, que és el degà de la Facultat de Lletres de la URB, ens parlarà del president Companys. Ell ha escrit diverses biografies i se'l coneix com allò que diem aquí, com si l'hagués parit. Per tant, jo acabo aquí la presentació que havia de fer d'aquest senyor, que a part de ser el degà de la Facultat de Lletres, és fill adoptiu de la ciutat de Tarragona. I això és un gran honor per nosaltres.